Ingredients que hem utilitzat per preparar aquest experiment: clorur de sodi, alcohol de 96 i llumins. En primer lloc, preparem la sal en un platet. Més tard, aboquem l'alcohol de 96 graus sobre la sal. Per últim, només hem d'encendre el llumí, tancar la llum i observar com crema l'alcohol. Quan l'alcohol ha cremat i comença a cremar la sal, podem observar com la flama ja no és de color normal, sinó que és de color ben taronja.